Senyores i senyors, la Pilar Rahola, que sempre es desplaça en transport privat, avui vol tornar a fer un al·legat contra el transport públic Renfe, que és el que falla, no? A veure, des de la comoditat del quatre rodes... El dia, Josep Cunic, jo et vegi al metro, tu i jo parlarem. Vostè va tenir aquí, amb aquesta cadira que sé jo, en el Rajoy, i vostè no va fer de periodista en aquell moment. Vostè també li va fer el confrontar idees, que és diferent de l'entrevista. Vol que fem telemonegal ara, perquè... No té micròfon. No et preocupis, millor, així encara no parlaràs. Tu ets la Pilar Rahola i intervens, converteixes en un debat qualsevol cosa on vas. Jo no. Tant com tu o més, perquè tu participes més als mitjans que no pas jo, eh? Ara tu vols discutir-te amb un budista. Discutir no, jo vull escoltar-lo. Vull que m'expliqui un budista que troba en el budisme... Pilar, tu fa anys que no escoltes. Oh, Josep. Pilar, fa anys que qüestiones sense escoltar. En aquest programa en tenim cada dia evidències. Com un home tan complex com tu pot ser tan simple a vegades? Porteu tot el matí dient-ho, per tant, l'apuntem. No, però és que encara no ha començat el moment per debatre això. No, però és que no ho estic debatent, només estic fent la prèvia com tu. Això t'has fet una prèvia llarga, la Lídia també, la Maica s'ha posat les botes, jo faig una prèvia. Sí, però saps què passa, Pilar? Faig un espai publicitari. Saps què passa? Que entre tu i jo hi ha una diferència substancial. No me'n recordo qui. Quina és aquesta diferència? Quina? Doncs que ella, a part de ser el presentador, és el director. Per tant, fa totes les prèvies que vol el Josep. Ai, aquells amors! Per cert, dues coses. L'una, des d'aquí una forta abraçada al Ferran Monegal, perquè l'altre dia no es va emetre el seu programa, donat que va morir la seva mare. Doncs des d'aquí el nostre condol, Ferran, una abraçada molt forta. I d'altra banda, vostès veuen un 3 anys? Doncs... Tenim 3 anys. És el nostre aniversari. És el nostre aniversari. Avui, fent 3 anyers, també ens dediquem al programa nosaltres, no? Home, esclar que sí. El T'he vist d'avui està dedicat a aquell nen, el Guillem Esquerrà, però també està dedicat a tots nosaltres i a tots vostès, perquè, de fet, sense vostès, aquests 3 anys no existirien. Moltes gràcies. Ho celebrem tots junts, doncs, avui amb el concurs i amb altres coses, com ara les... pífies, les coses directes, curioses, televisives de TV3. Molt bé, seguim. Doncs hi ha moments en què un deixa anar la seva espontaneïtat. I es produeixen situacions com rialles, que t'enxampen fent un gest... Mira. Tomàs, espera algun canvi o continuarem gaudint? No em facis riure, que no podré acabar, Tomàs. Perdó. No acabaré. Però de què riu? És que no estic programat per contestar-li amb aquesta pregunta. Doncs al costat de Valmiro López, de Baldo, sigui pel tema que l'estic entrevistant, eh? Perquè veig que t'ha tocat una mica el sol. No t'has protegit gaire, eh? No, estic una mica torrat. No t'has protegit gaire. Sí, sí, aquestes platges de moment és el que té. Això que sàpigues que anem de cap cap a la PM, eh? Ua, bat! Ai, calli! Alea, Jacte! Bueno, va. Sí, no parlis. A veure, aquesta càmera, si em pogués buscar a mi, perquè de petit ja ens deien això, no parleu amb la boca plena. Ara és l'explicació. És que el Josep menja poma, aquesta hora, vostès ja ho saben. Que et dona plano. Sí, ja està donat el plano. Tim, em sents? Se'n veuen les calces? És qüestió de 3 minuts, fins ara mateix. Hola, m'estàs parlant amb mi, no, Josep? Veig que el vent bufa fort, Fidel, que t'has d'agafar la barana i tot, eh? No, bufa, però, a veure, sense agafar-me la barana també m'aguanto, eh?